Fa més de 200 anys, la recepta d'un torró va canviar la història de la família Vicens. Com si s'hagués aturat el temps, a Torrons Vicens mantenim viva l'essència de la recepta original dels mestres torronaires d'Agramunt. És el nostre llegat i el que ens inspira per crear torrons que desperten els cinc sentits arreu del món. Però, per arribar fins al que som avui, és inevitable viatjar a l'any 2000. Va ser aleshores quan el mestre torronaire Ángel Velasco i el seu fill es van posar al capdavant de l'empresa, demostrant que podien donar a conèixer una fórmula i procés d'elaboració tradicional de la mà de la innovació i apostant per la qualitat de les millors matèries primeres. Escollir ingredients naturals, jugar amb sabors i textures, inventar nous sabors. Aquests són els nostres objectius cada dia que ens han permès incorporar novetats constantment. Per exemple, el torró soufflé d'ametlla, una evolució del torró d'Agramunt amb aire en el seu interior que fa que la seva textura sigui molt més cruixent. I també el torró tou, que demostren el desig de superar-nos, o la suavitat i dolçor del torró de crema cremada. Sense oblidar-nos, és clar, del torró història que el mestre torronaire Ángel Velasco va aprendre a elaborar quan tan sols tenia 14 anys a la pastisseria Prats Fatxó de Barcelona. Sempre havíem volgut sorprendre amb sabors únics per tots els dies. Per això, quan el talent i la passió de l'Albert Adrià i l'Àngel Velasco es van unir, vam transformar el torró en un postre que combina l'alta gastronomia i la tradició artesana. Les propostes són tan especials com sorprenents. Cervesa, gin tònic, pa amb oli, alga nori... Gràcies a aquesta col·laboració hem obert un nou camí en l'avantguarda del torró. La qualitat dels nostres productes sempre ha estat la nostra insígnia. Així va néixer Ametlles Vicens, la nostra empresa dedicada a cultivar l'essència del torró, l'ametlla. Volem enaltir aquest fruit de la terra i la millor manera és cuidant els arbres dels nostres camps, apostant per la proximitat i obtenint ametlles de qualitat excel·lent pels nostres torrons i les nostres xocolates. La història d'Agramunt i també la nostra estan lligades a la xocolata Joulong. A finals del segle XVIII va iniciar la producció i des d'aleshores no hem deixat d'elaborar. Ha esdevingut la fàbrica de xocolata la pedra més antiga del món i s'ha convertit en un autèntic museu viu. Nosaltres creiem en aquesta xocolata i escollint nous ingredients de la millor qualitat hem inventat sabors per sorprendre els paladars més desperts. Les noves creacions, com la xocolata a la pedra amb xile picant o les extra fines, combinen diferents xocolates de tot el món. Intensa, amarga i dolça, negra, bitter o amb llet, configuren una gamma autèntica que hem aconseguit perquè sempre busquem l'excel·lència. Aquesta és la nostra raó de ser i el que ens ha convertit en la marca líder del món del torró. I parlant de món, aquest és el nostre destí. A Vicens no ens sembla massa gran quan es tracta de compartir el que fem. Barcelona, Madrid, París o Dubai. L'any 2010 vam obrir les primeres botigues i ja en tenim més de 50, on arriben les més de 300 varietats dels nostres productes. Nous reptes, nous horitzons, sense perdre mai la nostra essència. Tradició, qualitat, innovació. Aquesta és la millor recepta per fer molt més que un torró. Torrons Vicens. El torró, torró.